Anem amb un altre compromís que sembla que ha complit el govern d'Espanya, perquè les restes de Franco eixiran del Vall dels Caiguts, que és raro, són del Vall de los Caídos, de tota la vida. Que per una altra banda ja era hora, Carolina, han passat molts anys i sembla que esta vegada sí, el govern espanyol vol retirar d'este monument del Vall de los Caídos les restes de Francisco Franco, del dictador Francisco Franco. Sembla que serà durant els mesos d'estiu, inclús este cap de setmana, Carolina, ha sigut este tema tendència en Twitter, perquè hi ha molta gent que creu que ja ha arribat el moment i que cal tornar a la família les restes del dictador perquè l'enterre quan vulga. Quan vulga i com vulga. Correcte. Tenim una convidada d'excepció per a parlar d'este tema. Bona vesprada, Esther López Barceló, responsable de Memòria Històrica, què tal, d'Esquerra Unida. Bona notícia. Imagina. Sí, és una bona notícia arribar prou tard i crec que és... El que em sembla és que és una política de gestos i això és el que em dona por, perquè portem 40 anys de democràcia i 40 anys d'impunitat del franquisme. Només hem de veure com és la primera volta que s'havia assentat en la banqueta dels acusats un acusat per furtar bebès. Això vol dir que alguna cosa no s'ha fet bé. Si la primera volta que s'ha assentat per a que se faci justícia en el furtament de bebès a tot l'estat espanyol ha sigut ara en el 2018. Això vol dir que des que va morir Franco, que això no vol dir que s'acabarà el franquisme, perquè després van tindre una transició, en 588 morts, que tampoc han tingut justícia, estem parlant que ha hagut una impunitat manifesta que no només se veu en el Valle de los Caídos, però és un símptoma. És a dir, que encara avui tinguem que estar debatint si s'han d'exhumar els restos de Franco o no, això m'assembla que és una qüestió d'una anomalia democràtica que portem patint en aquest país i que no s'ha viscut a la resta dels països europeus que han patit feixisme i han patit nazisme. Aleshores, ens sembla una política de gestos. Per això és que nosaltres hem presentat una llei de memòria que va molt més enllà i que parla també d'acabar amb la impunitat i no només en aquest gesto necessari, però gesto. Sobre aquesta llei que vau presentar la setmana passada al Congrés, volia preguntar-te, perquè em sembla molt interessant que incluïu en aquesta llei el tema dels bebès robats, no? Els incluïu com a víctimes per primera vegada. Ens pots explicar això? Sí, per primera vegada parlem de les víctimes del franquisme, perquè és que per primera vegada se parla de víctimes a tota aquesta gent que té els seus avis, els seus pares, els seus germans i germanes dins d'una fossa comú, com passa en Paterna, per exemple, no? O se parla de la gent que ha patit una repressió per qüestió d'orientació sexual, identitat sexual, per ser dona, per ser d'esquerres, evidentment, per ser gità, per ser jueu. És a dir, estem parlant que mai s'ha parlat en aquest país d'un reconeixement a les víctimes del franquisme com això, com a víctimes. Sembla increïble que encara ara, en el 2018, hàgim d'estar amb una llei definint què és ser víctima del franquisme. I una part molt important és la dels bebès robats, evidentment, perquè són aquesta gent que per causa de ser pobra, sobretot, o per ser d'esquerres al principi, o si estaven les dones a la presó, ja directament era per aquesta qüestió, però efectivament era una qüestió de classe social. I està passant així en el País Valencià, va passar en milers i milers de persones que encara avui estan demanant, per exemple, a la Casa Cuna que li mostri els arxius dels seus orígens a la gent adoptada irregularment, que vol saber qui és son pare, qui és sa mare de veritat. I aleshores estem parlant d'una qüestió que no prescriu perquè està definit com un crim de lesa humanitat. Però en l'estat espanyol encara se pensa que això prescriu, com també prescriuen totes aquestes tortures que, per exemple, Billy el Niño va fer a tantíssima gent, no? A tantíssima gent empresonada i que era d'esquerres i que estava reivindicant la democràcia, no? Aleshores, en el nostre país fa falta que no només els bebès robats, sinó també totes les víctimes tinguin un reconeixement que faci possible que se faci justícia. Perquè encara avui estem parlant d'un govern, el govern anterior, que no va deixar que s'enviara a Argentina per a juzgar-lo a molta gent que havia sigut, evidentment, torturadors així en l'estat espanyol i que encara estaven protegint-los. Això m'ha semblat increïble. És la funció de la memòria històrica. No sé si sabràs, Esther, que durant tot el dia d'avui, el que portem de dia, el trending topic
amb el hashtag El Valle no se toca, està sent, bueno, trending topic, està sent molt comentat i molt defensat. El Valle no se toca. Exacte. És que això és un símptoma de lo necessari que és una llei de memòria democràtica, perquè el principi de no repetició ha de ser un pilar bàsic de les democràcies. I encara avui, després de 40 anys de democràcia, el principi de no repetició no existís. És a dir, si nosaltres no fem difusió i fem pedagogia del que va ocórrer en Espanya, podem tindre la mala sort de que se torna a repetir, no? Estem parlant de que els principis de no repetició han sigut les bases de les constitucions, tant en Itàlia com en Alemanya, perquè eren constitucions que se van fer després de la Segona Guerra Mundial amb una arrel antifeixista. I això no la tenim en la nostra Constitució. En la nostra Constitució no es parla de la Segona República, no es parla del seu antecedent més directe, no es parla de l'antifranquisme com una dels valors fonamentals per a que van traure la democràcia al nostre país. Com podem parlar aleshores d'una veritable democràcia quan encara n'hi ha gent que està buscant els seus pares, que està buscant els seus fills perquè els han robat i perquè els van furtar en, per exemple, la Casa Cuna, i la Casa Cuna encara avui està rebent subvencions i està rebent finançació pública mentre que no està fent públic els seus arxius, no? Això sembla que és que algo no funciona en la nostra democràcia. Parlaves, Esther, de la fossa de Paterna i ens anem ara a Canet de Berenguer perquè allí viu una dona que té enterrat allí un familiar. Carmen, donem la benvinguda a Carmen Anton. Molt bona vesprada. Carmen, no sé com ha rebut la notícia del govern de Pedro Sánchez de retirar els restes de Franco del Valle de los Caídos. Bé, bona vesprada. Estic ací representant als familiars de l'Associació de les Víctimes de la Fossa 112 del cementeri de Paterna i penso que sí, és un gest important, però no sols podem quedar-se en els gestos. És molt important el que les víctimes venen reclamant als familiars. És reclamar la veritat, la reparació i la justícia, sobretot. Els gestos són importants, però els fets crec que són més importants encara. Quina és la situació actual de la fossa 112 de Paterna? Bé, la fossa 112 es va constituir l'associació fa exactament, quasi pràcticament un any, en setembre de l'any passat. I la veritat és que en un any hem avançat molt, perquè ja tenim la subvenció, gràcies també a l'Ajuntament de Paterna, a l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna i a la Diputació de València, que va donar aquesta subvenció. I ara s'està exhumant la fossa 94 i la segon serà la nostra, la 112. Esperem que serà més o menys a meitat d'agost, esperem. Per què és tan important per als familiars que s'exhumeix a fossa? Home, jo crec que estem parlant de memòria històrica, estem parlant de memòria democràtica, però sobretot estem parlant de drets humans. No pot ser que un país com el nostre siga el segon país que més fosses tinga al llarg de tot el seu territori. Després de Cambodja som el segon país. Això és inhumà. Hi ha persones que encara estan buscant els seus familiars per a donar-los un soterrament digne. No estem buscant venjança, no estem buscant obrir ferides. És tot el contrari, és tancar ferides. Vostè, que té ahí un familiar en la fossa 112, veu que hi ha gent que està reclamant que, per exemple, el Valle de los Caídos no es toque, i què pensa? Bé, jo crec que les víctimes no poden estar en el mateix lloc on està el seu botxí. O dit al revés, el botxí no pot estar en el mateix lloc on estan les víctimes. Moltíssimes gràcies per les seues declaracions i segur que anirem a Paterna quan comença aquest treball d'exhumació. Gràcies. Memòria històrica, memòria democràtica, drets humans, no? Ho ha resumit molt bé. És que el Valle de los Caídos no només té a Franco i a José Antonio Primo de Rivera, que per cert, nosaltres també demanem en la llei que no només s'exhume a Franco, sinó també a José Antonio. És que n'hi ha 33.000 persones soterrades, 13.000 d'elles sense que la família sàpiga que estan allí, perquè van ser
persones, víctimes republicanes, que Franco, en un decret en el 58, va dir que, per favor, dels cementiris, que agarraren de les fosses comunes, agarraren persones i les portaren ahí perquè no n'hi havia massa víctimes del seu bàndol com per a emplenar el mausoleu del dictador. Estem parlant de 34.000 víctimes, cadàvers que estan allí junt al dictador Franco, en un lloc que va costar 12 o 14 anys de treball de persones que estaven, que eren presoneres polítiques, eren presoners que varen construir el Valle de los Caídos, i les empreses constructores varen beneficiar-se d'aquest treball esclau dels presoners polítics. És a dir, estem parlant d'un lloc que ha de ser un lloc de memòria, un lloc que s'ha de resignificar, un lloc que sense Franco i sense José Antonio Primo de Rivera i sense la Creu, perquè n'hi ha elements que no permeten la resignificació dels llocs, no? Perquè simbòlicament són massa durs, no? I són massa apologia, diguem-ne, del franquisme, s'han de resignificar per a que siga un lloc de la memòria que dignifique la vida de les persones que varen deixar-se dècades de la seva vida treballant en un mausoleu que és el símbol major, jo crec, del feixisme en Espanya. No? Aleshores, com a gest, està molt bé aquesta història, però estem parlant efectivament de que som el segon país en número de fosses comunes de tot el món. I estem parlant de que aquestes exhumacions, encara ara Arqueoantro és una meravellosa associació d'arqueòlegs que està fent aquesta tasca gràcies a la Diputació de València i vull dir gràcies a la nostra diputada Rosa Pérez, que no l'han detingut i que forma part del govern de la Diputació de València i és la diputada de Memòria Històrica. S'està fent aquest treball gràcies a associacions i s'està fent gràcies a subvencions. Nosaltres no volem que se facin així les coses. Volem que les administracions públiques assumisquen aquesta tasca com a pròpia i amb recursos públics se facin aquestes exhumacions. Ja està bé de l'altruisme, ja està bé de que les famílies de bebès robats troben als seus orígens, als seus pares, mares i a les seues filles, si les troben, gràcies a Facebook i gràcies a Twitter, no gràcies als òrgans judicials de l'Estat. Has posat molt bé el tema, Esther López Barceló, responsable de Memòria Històrica d'Esquerra Unida, i estem parlant d'això, de la memòria històrica. Li preguntaria a Rosana com veus el trasllat de les restes de Franco del Valle de los Caídos a un panteó familiar o a on vulga la família. Yo creo que todo lo relacionado con la memòria històrica obviamente es una decisión política y que tienen que liderar los políticos a la hora de tomar medidas en este sentido. Entonces, si pudiera hacer una petición yo, sería que todas las decisiones que se tomen en este aspecto, primero, tuvieran un encaje legal, que de hecho es la fórmula que ahora está buscando el gobierno para llevar a cabo esto, que tuvieran un encaje legal claro, y ya puestos a pedir, pues que hubiera un consenso entre los partidos, que sé que a veces es complicado, pero que hubiera un consenso real a la hora de tomar este tipo de decisiones tan sensibles que afectan a tantos sectores sociales, que tienen que dar respuesta a tantas reivindicaciones y que tampoco tenemos que engañarnos en que esta medida en concreto es una medida que no la califico de negativa, pero sí de efectista, porque pienso que la memoria histórica fue una bandera, por ejemplo, durante el gobierno de Zapatero, que Pedro Sánchez tal vez quiera recuperar porque va destinado ese mensaje a un sector de sus votantes muy claro, y sí que veo que es una medida que está queriendo tomar de manera rápida por el poco tiempo de gobierno que va a tener. Entonces yo aprovecharía, por ejemplo, para Esther, que está aquí, para preguntarle qué piensa ella del tema de la resignificación, porque sí que es verdad que hay algunos expertos que sí que cuestionan un poco la dificultad de que únicamente con el traslado de los restos pueda conseguirse esa resignificación del Valle de los Caídos. Entonces no sé qué pensáis vosotros en ese sentido. Exacte, és que per a mi aquesta no és l'única proposta per a fer un bon treball integral en el Valle de los Caídos i que pugui fer aquesta funció de pedagogia i de lloc de memòria, no? Per a les futures generacions. Ha de resignificar-se, això vol dir que n'hi ha elements com per exemple la creu que s'han de llevar perquè són elements que no contribueixen res a la resignificació, i per a resignificar penseu que és com a convertir en museu un lloc que no lo és ara, que ara és un lloc d'exaltació
repressió franquista i aleshores hem de reconvertir-ho. Per això també s'ha de desacralitzar, perquè ara mateix està gestionat directament per l'Església gràcies a un conveni que se va fer en els 50, un conveni que ara està en un limbo legal. En un limbo legal perquè no s'ha signat mai més eixe conveni, eixa renovació, i ara mateix estan ahí dins una congregació religiosa sense cap, realment, sense cap encaje legal, el que tu dius que se necessita per a l'exhumació de Franco. Ara mateix no existís per a que continuïn gestionant el lloc una congregació religiosa, és a dir, ara és ja del patrimoni nacional. Aleshores, pense que s'ha de prendre ja des del patrimoni nacional la gestió directa per a reconvertir en un lloc democràtic, un lloc que contribuïsca efectivament al principi de no repetició i a difondre els valors democràtics. S'ha de dir que això no és un capritxo, no és una llei de Zapatero, és una llei aprovada per el Congrés en el seu dia amb altres forces polítiques, i que el traure les restes de Franco és fruit d'una comissió d'experts que van estudiar diverses opcions, i això ara depèn de la família de Franco i sobretot de l'Església que se puguen traure d'aquestes restes, que jo crec que haurien d'anar on van les restes de tots els mortals en Espanya, que és on decidís que la seva família ve al cementari, ve a un panteó familiar, ve on decidís que, però no, que tinga, perquè com no té ningú ni cap altre, diguem, governant espanyol, en aquest cas un dictador, menys encara, que et pugui tindre un valle, no? un monument homenatge a la seva dictadura. Una cosa, sí que n'hi ha un lloc especial, crec, perquè els reis estan en l'Escorial. Bueno, però els reis... Parlant d'un dictador. Ah, però que els governants, molts, és normal que tinguin un lloc divers. No. Que ho ha dit com si fos aquest. T'he vist abans per aixar el cap quan t'estaves escoltant. És que això és un tema que dà per a moltíssimes... A veure, comença. No, però és raonable o no que la família sigui la que porta el cadàver. És que això és un apunt que... Mira, un apunt que no s'està dient. Està enterrat en el Valle de los Caídos perquè va haver-hi un poc de confusió entre el govern del moment, i al final va ser el que ja havia estat proclamat rei, que era Juan Carlos, el que va decidir que l'enterraren. Però no va ser una decisió ni de Franco ni de la família. Ell volia, perquè està en articles explicat, que l'enterraren, crec, com en algun, no sé si en algun lloc, però per el Pardo, no? El Pardo en si és com, és tot un mont, o sea, n'hi ha tot el Monte del Pardo, està el Palacio del Pardo, que sigue existiendo, i que a més es fan sempre actes quan arriben mandataris estrangers, i està tot dins d'això, està també la Zarzuela, on està l'actual jefatura de l'Estat. Primer a dir, no és un tema que pareix que Franco es traslada sempre la idea de, ell va dir, que construïsten tots aquests menesterosos, els comunistes, que me facin això per a que m'enterren a mi. No. Es fa com un monument de reconciliació, es fa per a que enterren d'una banda i d'una altra, aunque molts dels comunistes... Sí, però es fa així, anem a explicar les coses com són. Molts dels comunistes no volen que soterrar a les seves famílies, però altres sí. I com bé estava dient Esther, és que això és el procés. És Franco, que jo l'altre dia vas dir, a Franco ara el porten on vulguis, perquè si estiguera en una església en el centre de Madrid, tots dirien, no pot estar perdut en la muntanya, i si n'hi ha algun zumbao que vull exaltar-lo, que vaig fins allí, està en un punt perdut. No fan res, i també és franquisme tot, i també està mal. Si torna a una església, també està mal. És un procés, és Franco. La creu, després, i anem a volar tot el que, perquè on hi hagi creus, on hi hagi una làpida, tot està mal. Tot és exaltació franquista. I després, com no, qui va dir on tenien que donar Franco? I després el rei. José, que la nostra proposta part de la ONU. No sé si tu estàs en desacord amb la resolució de la ONU, que totes les resolucions del món, perquè aquestes coses... No, del món no, de la ONU, de l'Organització de Nacions Unides. Sí, de l'Organització de Nacions Unides, que té de tot. Ahí estan tots els estats del món, ahí estàs que són democràcies, estàs que no són democràcies. Si la ONU té moltes coses en un festival, això és un tema. La ONU tampoc te val. Que objectivament, si tu agafes a, no sé, a 100 o 200 persones i dius, a ti què te preocupa? El treball, el problema, la circulació, les barbaritats de Grècia, la corrupció, la política, i te diuen,
a mi el que més. Ja anem a saber, Esther, Joseca, si vos sembla, com s'està complint la llei de memòria històrica, Juan. Sí, anem a conèixer com s'està complint la corrupció en temps del dictador i també les claus d'eixa nova llei, eixa proposta de nova llei de memòria històrica que va presentar el grup Izquierda Unida, en concret Esther López Barceló, d'Esquerra Unida, representant del País Valencià, i que avui la tenim a la nostra taula de debat. Anem a conèixer aquests principals punts de la llei que la setmana passada es va presentar al Congrés dels Diputats. Un, sens dubte, és que per primera vegada es reconeixen a aquestes víctimes del franquisme i es suma a les víctimes del franquisme als xiquets que van ser furtats, tant en la dictadura com també en la democràcia. També un altre punt important és que proposa obrir fosses i cunetes per a rescatar a tots els desapareguts durant la dictadura de Francisco Franco, inclou com a víctimes, ja ho hem dit, els bebès robats, canviar el nom del Valle de los Caídos i retirar privilegis, per exemple, el ducat de la família Franco o també aquests reconeixements del govern, com per exemple el torturador Billy el Niño. Anem a seguir ara coneguent la corrupció en temps de Francisco Franco. En l'any 1935 el dictador tenia una nòmina mensual de 2.493 pessetes. Entre el 36 i el 39 és la Guerra Civil Espanyola i en l'any 1939, quan ja guanya aquesta batalla, va revendre 600 tones de cafè donat pel Brasil a Espanya. En l'any 1940, el dictador ja acumulava una fortuna de, atenció, 400 milions d'euros. Moltes associacions també recuperen, estan demanant recuperar aquest patrimoni que va acumular la família Francisco Franco durant aquesta dictadura de 40 anys. Anem a seguir coneixent més dades. I ara les despeses del Valle de los Caídos. Quant mos costa als espanyols i les espanyoles mantindre aquest monument? Entre l'any 2012 i 2017, sols en el manteniment d'infraestructures, atenció, sols en aquesta partida de manteniment d'infraestructures, el govern espanyol va gastar 1,8 milions d'euros. En la restauració, per exemple, de la portada de la Basílica, es van invertir més de 230.000 euros i en el funicular que du a eixa creu més de 189.000 euros. En personal, la partida de personal, el govern d'Espanya es gasta 1 milió d'euros a l'any. I jo, Carolina, em faig una pregunta que molta gent en xarxes també se l'ha fet aquests dies. Et pots imaginar que en Itàlia es gastaren aquests diners o en Alemanya aquests diners per mantenir un monument a Hitler o Mussolini? Si ho podeu imaginar? No, però tenen molt més reconeixements públics en forma d'escultures, estàtues, Napoleón, Bismarck, Mussolini, té una columna en ese monumento que todo el mundo ve en Italia, Piazza Venezia, monumento Vittorio Emanuele, Lenin, hay muchos que han sido dictadores, genocidas, gobernantes a su manera, Cromwell, pues que también persiguió a los católicos en Irlanda y tiene una escultura preciosa en las puertas del Parlamento. Quiero decir que esa revisión de la historia siempre tan parcial y tan, vamos a ver con ojos de 2018, que es un problema, yo creo, es el más grave, con ojos de 2018, no sé en 2050 qué surrealismo metafísico pondremos sobre la mesa, pero algo habrá, vamos a ver con ojos de 2018 qué pasó en 1940 o en 1715 o en 1492, cuando se habla de también del descubrimiento de América, es para un historiador o para alguien con un poco de sentido común, es kafkiano, no pasa nada, pero es kafkiano. Y esto, por ejemplo, del presupuesto, está bien, pero si empezamos a sacar los presupuestos de la Administración Pública, a todos nos sorprendería porque haces cosas muy livianas. No digo diva al tierra. La familia nos vol fer càrrec, ¿no? La família de Franco nos vol fer càrrec de... Evidentment, la família el que vol és ralentitzar tot el procés i aleshores si diu que no se va fer càrrec de les restes, aleshores li posa més difícil al govern d'Espanya per a poder exhumar els restes de Franco. El que passa, una cosa molt greu, és creer que podem banalitzar el franquisme. I jo me n'alegre moltíssim que en Alemanya o en Itàlia, com deia Juan, no passin coses com aquesta, que, Joseca, te poses a parlar que no té cap problema que en una democràcia tinguem el dictador que ha fet que siguem el segon país en número de fosses comunes de tot el món,
que el tinguem en un mausoleu que se va fer per presos polítics per a d'ell, en el que n'hi ha 13.000 persones que la família encara no sap que estan ahí les restes de les seues famílies perquè va obligar Franco a que estigueren ahí dins, estem parlant d'una vulneració contínua de drets humans perquè ací en Espanya mai de la vida s'han obert fosses que ara en el 2018 aquesta dona que hem parlat en ella és la primera volta que va a veure si és possible que el seu avi puga ser rescatat d'una fossa comuna. Jo li preguntaria a qualsevol persona que si l'han assassinat al seu pare, si se pot oblidar. Si se pot oblidar d'això quan no, el govern... Perdona, que estic parlant, Joseca, perdona, que estic parlant. Sí, víctimes quan ja s'obliden. I no s'obliden ni n'hi ha, crec que n'hi ha 600 casos sense resoldre, són de fa 20 anys. Un moment, escolta, Joseca, que la comparació és important també. No, no, perquè la guerra no és el mateix, en la guerra va haver molts de molts bandos que no s'han trobat. Uns d'un bando i l'altre. No s'han trobat i estan tots en esa pena ni ese dolor de esa búsqueda. És que això és mentida. Aleshores, quan dius coses falses, no estem parlant de la guerra, estem parlant del franquisme, 40 anys de dictadura. La guerra, quan va acabar, i t'estudies aquestes coses, perquè em sembla que és important parlar en rigor, estem parlant de que n'hi va haver un decret en el qual varen exhumar a totes les víctimes, evidentment, del bàndol feixista, i van fer creus i van fer per tot el món, per tot el territori, símbols... Però no van trobar a tots perquè n'hi ha molts que han reclamat i van sortir del bàndol i estan en la mateixa situació. Estan en la mateixa situació i per això Arqueoantre ha fet un cens de fosses comunes del País Valencià en el qual s'inclouen també les víctimes del bàndol feixista que van morir en el País Valencià. Si ha fet articles molt interessants d'això, el bon de Carlos Armeu, que ha explicat la fossa de Paterna i tot. Per conèixer-te la dreta, les víctimes de dreta són reconegudes, cobren pensions i cobren ajuts de l'Estat. I tenen una llei. I els delictes, malgrat el que alguna gent vol dir, se continuen perseguint. Bueno, n'hi ha molts que s'han deixat de l'home. Regina, breument, i si vols tu, Rosana, acabem amb el tema. Bé, la llei de memòria històrica va ser molt important, però va néixer coixa per dues qüestions. Una, que no obligava als jutges a obrir una investigació judicial quan hi havia una denúncia, i l'altra, que tampoc donava un pressupost, per exemple, pel tema de les exhumacions. Ara, si la família Franco ha d'exhumar, tindrà que exhumar com totes les víctimes seues amb els seus diners, amb els diners de la seva butxaca. Una altra cosa és que se mantinga ahir el Valle de los Caídos com s'està mantenent fins ara durant 40 anys de democràcia, com la dignificació i l'exaltació d'una dictadura i d'un dictador que ha causat tantíssims morts. No estic parlant d'una guerra, estic parlant de la postguerra i de tanta humiliació que ha provocat en les famílies que han sobreviscut, que no eren moltes. Per tant, respecte a la resignificació i la creu, jo volia apuntar una cosa, com que jo continuo en la meva teoria, que no se lleven els símbols, que es quede la creu desacralitzada perquè el símbol se continua identificant i que s'explique. La solució eclèctica que es diu en dret mixta. La solució mixta. No, i que s'explique que... Iglesias, però totes desacralitzades. Que s'explique que... El poder eclesiàstic, que la cúpula eclesiàstica, que l'Església va estar al costat d'un dictador i que va apoyar el cop d'estat. Jo diria que era més al contrari. El dictador estava més a prop de l'Església. Bajo palio. No, perquè jo crec que era més aixina. No. Perquè l'Església està abans que el dictador. Existeix abans. No. En el cop d'estat del 36, l'Església va prendre partit per Franco.